escola Turull. Què vau somiar ahir? Bé, espero en coses bones. I us preguntareu per què us faig aquesta pregunta, oi? Doncs bé, jo sempre he sigut un noi molt somiador. De fet, de ben petit, quan arribava a casa i m'estirava al llit, sempre somiava. Somiava moltíssim, amb moltes coses, però sempre somiava. Però des del passat mes d'octubre que no ho faig. I no és només que no ho faci, és que tinc malsons. Cada nit, el mateix malson, que es repeteix una i altra vegada, una i altra vegada. El meu malson és el ditxós treball de recerca. Vostè sap del que estic parlant. És un treball que dura any i mig. Any i mig de treball és moltíssim, és molt de temps. I a més, quan som nois de 16-17 anys, acostumats a fer treballs de com molt 2 mesos i tots fets l'últim dia o el dia abans. A més, aquest treball val un 10% de la nota. Un 10% de la nota és gairebé un punt. En un punt es poden fer moltes coses, moltes. I el que més m'agrada per això d'aquest treball és que és de lliure elecció. És a dir, jo puc triar el tema que vulgui. Això és perfecte. Jo sempre he volgut triar el tema d'un treball, sempre. Però justament ara que puc, no sé sobre què fer. No ho sé. Mireu, jo vaig arribar un dia a les 8 del matí, puntual com sempre, a la meva escola, acompanyat del meu company de tota la vida. Em vaig asseure gairebé al final de la classe i vam anar parlant sobre el partit que havia fet l'Espanyol, perquè, bueno, són periquitos. I, bueno, he d'admetre de vegades que també mirava a l'altra banda de la classe, on estava la noia que m'agradava i els intercanviava miradetes, coses així. I de sobte va entrar per la porta un home de 1,60 m d'altura, amb poc cabell, bigoti i unes ulleres dels anys 80, que després de dir un bon dia i asseure's a la seva cadira, va pronunciar unes paraules que ningú volia escoltar. Va dir: ja sabeu què fareu pel treball de recerca? En aquell moment, la felicitat que a mi m'envoltava va desaparèixer. En el meu cap només existia una pregunta, i era la que havia formulat ell. I el pitjor és que no tenia resposta. Però tot va canviar. Un cap de setmana com molts vaig marxar amb la meva família a Jabuna, un poble al costat de Martorell. Allà nosaltres tenim una extensió de terres amb vinyes. Ja sabeu, les vinyes són aquests petits arbustos que donen al raïm. Amb això què fem? Fem vi. És una tradició familiar. No és que sigui molt normal, però bueno, la meva família no és que sigui molt normal. A més, som de poble, o sigui que... Tot i així, estava treballant amb el meu avi allà al camp i estava bastant fastigallat. Quan vaig parar-me a pensar i vaig dir: anem a veure, si tot aquest treball que estàs fent ara per fer el vi després et sobra, per què no treure un benefici d'això, oi? Va ser en aquell precís moment que vaig dir: ja ho tinc. Ja tinc el meu treball de recerca. Faré un pla d'empresa sobre com crear un celler, per tal d'així comercialitzar el meu vi i treure els beneficis. És bo, oi? Doncs bé, estic segur que el meu treball no és el millor. Seguríssim que n'hi haurà molts de millors. Però una cosa sí que us puc dir. Quan vaig saber sobre el que faria, va ser un dels dies més feliços de la meva vida. Així que no ens hem de capficar en coses insignificants o en coses que no val la pena capficar-se. Perquè tot està al nostre cap. Així que jo no sé què vau somiar vosaltres o què vau deixar de somiar.
Però jo, ahir, vaig tornar a somiar.